gràcies, senyor alcalde. Parlar de seguretat no ens ha de fer por. No és ni de dretes ni d'esquerres, és de tothom, perquè a tots els veïns i veïnes de la ciutat d'una manera o d'una altra ens afecta o alhora ens beneficia. Altra cosa és voler treure rèdit polític a través d'aquesta inseguretat i això és fer apologia de la por i és la manera fàcil de fer aquesta política i no és ni molt menys el cas d'aquesta moció. De seguretat podem parlar de manera objectiva i subjectiva. Tots dos són importants. La percepció del ciutadà és una percepció subjectiva i això diguem que és difícil de combatre, molt manipulable també, però no per això menys important. Però anem per la part objectiva. Anem per les dades, ja que la senyora Ors diu dades. Vinga, segons dades actualitzades per part del Ministeri de l'Interior, el conjunt de la criminalitat s'ha incrementat durant el 2023 un 11,4% a Tarragona. Més preocupant, els robatoris amb força, domicilis, establiments, han augmentat un 25,5% respecte al 2022 a Tarragona. Els veïns i veïnes perceben aquesta inseguretat i si no se'ls dona una solució immediata, què passa? Doncs que, com ha dit la senyora Vidal, es fan patrulles ciutadanes a llevant per controlar els seus carrers, a ponent se senten menys tinguts davant d'onades delictives per aquesta passivitat, al centre i al nord ja oblidats del tot completament, es senten rebutjats per aquesta manca de seguretat, a la part baixa es produeixen robatoris i baralles a diari. Per tant, mirem què podem millorar. Què podem millorar a Tarragona? Doncs al mandat anterior, per exemple, hi havia una molt bona coordinació entre els cossos policials, entre Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra, i això s'ha de tornar a aconseguir, aquesta bona col·laboració, ja que els fets delictius van baixar de manera notable. Ha de tornar també la complicitat i m'atreviria a dir la confiança entre associacions de veïns que representen els nostres ciutadans amb l'Ajuntament. I tenim que tenir confiança perquè aquestes associacions tornin a parlar directament amb aquests agents de seguretat, amb els responsables de seguretat, amb la Guàrdia Urbana, amb els Mossos, amb els caporals. Han de poder parlar-hi directament. Si això ho manipulem i ho volem fer polític, que sempre tingui que haver aquest representant polític al mig d'aquestes reunions, això fem que es traslladar en el temps i fer que la seguretat sigui molt lenta de solucionar. Si aquestes associacions de veïns han de trucar al seu conseller de barri, aquest conseller de barri ha de parlar amb el conseller de seguretat, que teòricament és el senyor Viñuales, el senyor alcalde, però moltes vegades està passat a la senyora Ors, llavors ells s'han de ficar d'acord, han de parlar amb els guàrdies corresponents, amb els caps. Coordinar una reunió pot passar setmanes i mesos. Per tant, això ho hem de tindre molt present, que la confiança amb les nostres associacions l'hem de tindre plena. Els representants també han de poder reunir-se. Els nostres representants polítics, això no treu que s'hagin de reunir amb les associacions. Ojo, jo això no ho estic dient, s'hi han de reunir per parlar de seguretat. Un altre punt superimportant és que la gent percebi la seva policia al carrer, que la policia baixi del cotxe, passegi, que parli amb el senyor de la farmàcia, que parli amb la senyora de la botiga, que pregunti, que la gent percebi que la seva policia està allí amb ells, no dalt d'un cotxe i els veuen passar de tant en tant. Per tot això, el que s'ha exposat són
no sé si tinc temps, els següents acords. Aprofundir en el model de policia de proximitat apostant per la cobertura de tota la ciutat amb patrulles a peu o en bicicleta elèctrica, amb especial èmfasi a les zones més concorregudes o amb més incidència delictiva. Segon, intensificar la col·laboració entre Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra a tots els nivells, especialment amb l'increment de patrulles mixtes a peu de carrer. Tercer, promoure les millores pràctiques de proximitat, com per exemple establir mecanismes de col·laboració i complicitat amb els principals referents de barri, adoptant una actitud d'escolta activa en qualsevol circumstància, posar en pràctiques estratègies de mediació, etc. Accelerar la construcció de la comissaria conjunta entre Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra a la plaça Imperial Tàrraco i estudiar la implantació de noves comissaries de proximitat en diversos espais de la ciutat, com per exemple Llevant o Sant Pere i Sant Pau. Garantir que els lectors de matrícules instal·lats en diferents punts de la ciutat tinguin la corresponent anàlisi de dades, agilitzar les reunions entre els cossos policials i les entitats veïnals permetent que aquesta pugui reunir-s'hi i sense necessitat de la presència de consellers per tractar els temes de seguretat.